Bé, sí, l'altre dia es va donar l'oportunitat i la vaig poder aprofitar. I bé, ara mateix, doncs, igual que estava fent abans, entrenar igual, esforçant-me dia a dia per intentar entrar i poder jugar tots els minuts possibles i ajudar l'equip. Bé, cada míster té les seves coses, té les seves coses bones i en aquest cas, bé, hem vist que ens ha donat molta intensitat als entrenaments. Crec que estem preparant el partit correctament i per enfrontar-nos al Lleida, que com tots sabem és un gran equip. Crec que és indiferent, ja que com hem vist en aquesta lliga pot passar de tot. Pots estar una jornada a una posició i 2 jornades després pots estar al capdavant de la taula i crec que això a mi em sembla que és indiferent, ja que qualsevol equip et pot fer mal, a casa, a fora. Ja s'ha vist, nosaltres aquí a casa ens ha costat més guanyar també, a fora hem guanyat partits complicats. Crec que és indiferent això. Sí, òbviament sabem les eines que té el Lleida, sabem que és un gran equip, que encaixa en pocs gols també, porten, si no m'equivoco, 4 partits seguits guanyant i això doncs, ens fa mirar el partit doncs, amb una perspectiva més, doncs això, amb un rival més fort. Bé, sincerament m'és igual, són 2 posicions que he jugat bastant durant la meva carrera i crec que a les 2 posicions puc aportar coses diferents i coses que crec que doncs, coses diferents a les que he portat. Exacte, ja com segurament hem dit molts cops, crec que és el nostre deute pendent, no? El fer-nos forts a casa i regalar tots els punts possibles a l'afició a casa. Llavors a fora sí que estem complint més, però crec que a casa és on ens hem de fer forts i llavors a fora és on hem de treure aquests punts extras i per estar al capdavant de la taula. Sí, jo crec que ha sigut el que s'ha notat més, no? Aquests gols en contra, i per això hem perdut aquests punts, ja que en els últims partits ens han començat marcant. I això crec que ens hem de fer forts en aquest sentit i jugar ordenats, defensar bé i llavors ja els gols vindran segur perquè tenim grans jugadors a dalt i marcarem segur.